després anirem a buscar els forfets. Vale. Vale, agafarem el material i farem una mica d'adaptació. Aquesta zona que és de ferro, vale, això és el cantell de l'esquí. Vale, això tallem un. Al final aquesta zona és on nosaltres apliquem la força a la mà. Obro, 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 pico, genolls en dintre. Agafem una mica de velocitat, braços endavant, mirem endavant i obrim la punta. Obrim, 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 poc a poc. Vale. Què, com ha anat? Superbé, superbé. Estàs contenta? El primer dia ha sigut, m'ha superat les expectatives. Estic molt contenta, m'ha encantat i repetiré.